Escoltar les teves cançons favorites en viu i amb un panorama com aquest potser tingui una connotació especial. M'ha enamorat. Ahir a dalt de la vila era preciós i avui també aquí. I molt fresquet, tot, la millor época de l'any per mi. És una meravella. I ayer en Bacandé, ahir arriba, les vistes eren precioses. Loquillo i els seus clàssics de sempre, el flamenc mestís de Buica, o Indi arribat des de l'Argentina amb El mató a un policia motorizado, un cartell variat per una segona jornada de festival que és un esdeveniment necessari i clau per a visitants i residents amants de diferents tipus de música. Aprofito perquè tota la gent vingui aquí i doni suport a aquesta iniciativa que sempre fan falta. I avui, per tancar el festival, una nova paleta de gèneres. Destaquen el multiinstrumentista Burro, els ritmes cubans d'Orixas, blues quasi psicodèlic amb Guadalupe Plata o el llegat de Bob Marley amb els d'Original Wailers.